Eleccions a Vilareal. Molt bona nit, ja tenim les eleccions a poc més d'un mes. Bona nit, Carino. Molt bona nit, Lucy. Com és la reina? Anem a parlar d'eleccions amb L. Eleccions en R, no. Aquestes són les que jo tinc pel matí, que tinc una trempera matinera just. Ai, sí, no la tinc. Anem a presentar els candidats, que estan ja promete, però en acabant ningú no la mete. El primer, el senyor alcalde, José Belllloc, que està bé en el lloc perquè porta 12 anys el tio, Mira, aixina era al principi i aixina està ara. És socialista i progressista. I és que aquí no li agrada progressar i com ell, un maset en l'ermita poder-se comprar. Ara, si voleu pegar una volantadeta cap a la dreta, pues tenim el líder del Partit Popular, Adrián Casabó. Bueno, quin chicarrón. Este magrami està molt bo, Casabó, Està para darle-li un mofletecín. Si te va més el centro de Ciudadanos, així tenim a Domingo Vicent, mira que cara de bon xic i que lluent. De alcalde Domingo, és com si deis que era el bingo. Este xic tenia una gestoria, me portava els papers de categoria. Ara, si vols el nacionalisme valencià, María Fajardo és la que te representarà. No és comunitat valenciana, Maria te dirà, és país valencià. Si lo teu és ser comunista, republicà i d'esquerreta, però de Unides Podem tenim a José Ramón Chalmeta. I saps el que vols, Chalmeta? Què? Que anem en bicicleta. Pa acabar, si eres nostàlgic de Franco i Carrero... Votaràs a Irene Herrero, de Vox. Mira, ahí la tenim. Bueno, així que ja fareu el que vulgueu, però voteu. Si no, després no vos queixeu. Adeu!